nom de B-Core està posat com una matrícula, la B de Barcelona i el Core de l'estil de música de hardcore. Vam crear la discogràfica sense saber-ho. De fet, teníem uns amics que tenien un grup que es deia Corflex, jo treballava de dissenyador i amb els diners que guanyava vaig decidir invertir-los en un primer disco d'aquesta gent. Va ser una cosa una mica així de rebot. Jo crec que ara en general es basa amb el rock independent, que és molt ampli. Una cosa és la música hardcore i l'altra cosa és la cultura hardcore. Per tant, dintre de la cultura hardcore hi ha espai per molts tipus de música diferent. Un d'ells, l'estil de música anomenat hardcore, que és una evolució del punk a nivell de velocitat i mala hòstia, bàsicament, i d'agressivitat. La resta són, grups de hardcore evolucionat o grups de rock amb influències hardcore. Per mi el hardcore és un dels pocs estils de música que contempla l'ètica com a part dels seus referents culturals, ideològics o estètics o el que sigui, però l'ètica la tenen molt en compte. Suposo que se li diu actitud, no sé, jo simplement crec que és tenir una mica de coherència amb el que dius i el que fas. Jo crec que sobretot la MTV i molts tipus de programes i tenen un producte que ja no és al començament, tenien una manera de vestir com tot, però amb el temps com tots els estils va evolucionant. El que sí és important és que, com deia el Jordi, l'actitud segueixi sent la mateixa. Nosaltres funcionem molt amb el fet de boca a boca i els medis que tenim a l'abast. Sobretot el que funciona bé és el grup en directe, el grup fa gires, toca els diferents jocs, la gent ho veu i si li agrada es compra el disco y si no le agrada no. Nosotros tenemos un pensamiento de que un concierto no es los cuatro que forman el grupo y tocan las canciones que pueden salir en el disco. Es algo más y nosotros intentamos a nuestra medida dar lo que podamos. S'ha d'anar pas per pas i conèixer el món musical des de baix de tot. Jo crec que és molt important per valorar-ho tot. Jo crec que la cultura hardcore està vivint un moment d'expansió. La prova és que estem aquí parlant-ne. S'està obrint a donar-se a conèixer, el qual em sembla molt saludable, no? Perquè les idees si es queden amb un gueto reduït. Però en qualsevol cas a Catalunya és molt més fàcil que es doni a conèixer un grup dolent que canta en català que un grup bo que canta en anglès. D'això n'estic absolutament convençut. Jo sempre he vist que fa uns alts i baixos molt marcats i van marcats amb el canvi de generacions. Ara estem amunt i la mostra és els grups que n'hi ha ara, i més amunt que mai.